i la memòria a vegades el traiciona, no? Al nostre entendre se'ns posa sobre la taula el despropòsit d'aquesta modificació del Pla General d'Ordenació Urbana sota l'estratègia de permetre la construcció i instal·lació de grans àrees d'equipament, és a dir, grans superfícies comercials. Al nostre entendre, estem davant d'un model erràtic i incompatible, i no ho hem d'oblidar, amb el model de ciutat comercial, compacte, de qualitat, que tenim i que se suposa que volem potenciar en el temps per a perviure a la nostra ciutat. L'equip de govern i el bloc del 155 estan obcecats en posar en marxa aquest model de ciutat i alhora ens volen convèncer que també tenen la voluntat de recuperar el projecte del Pla de l'Estació, amb l'adquisició de la farinera a la Meta i els seus voltants i els 100.000 metres quadrats. Aquí ens hi trobaran a nosaltres, però senyor La Rosa, o una cosa o l'altra, no dona tant de sí. Es visualitza l'entestament en voler desenvolupar aquest model comercial de grans superfícies que per cinquena vegada denunciem que assetja directament el cor del comerç de ciutat i la cohesió social de l'eix. Sap ben bé el govern que la posició d'Esquerra Avancem ha estat centrada en potenciar el comerç local de la ciutat i concretament pel que fa referència al Pla de l'Estació com a dinamitzador i cohesionador envers l'eix, així com el nucli modal de mobilitat i model de ciutat compacte, sostenible a nivell de mobilitat social i mediambiental. Alhora que seria l'oportunitat, no oblidem l'oportunitat, de recuperar els més de 21 milions d'euros que l'EMU té invertits en aquesta zona del Pla de l'Estació. Tornant a Torresalses, hem de dir que millorar un vial sempre és positiu, això no ho dubtem, però l'estratègia que persegueixen, i diem-ho ben clar, ni cohesiona socialment, ni millora ni aposta per una mobilitat de qualitat. I alhora tensionaria fins a estrangular el model comercial que tenim i gaudim hores d'ara. El nostre vot, òbviament, serà negatiu. I si em permet, senyor alcalde, a mode de cloenda, i vostè ho sabrà, perquè òbviament abans que un servidor fos regidor ja ho havien posat en marxa, aquí es va posar en marxa una càtedra UNESCO amb un que s'està finançant el que seria el sou d'un arquitecte d'aquest ajuntament, que aquest projecte ja portem, no sé si són 4 o 5 anys, i aquest arquitecte amb un altre grup de professionals estan predicant arreu del planeta el model de ciutats intermèdies. És a dir, vam tenir la sort l'altre dia, vam tenir una classe magistral, els regidors de la Comissió d'Urbanisme, i li vull donar les gràcies al senyor La Rosa per aquesta sessió, perquè realment vam poder, com a mínim, els regidors visualitzar en què s'han invertit aquests diners en forma de sou d'aquest arquitecte municipal. Hem format amb diners públics més de 1.200 arquitectes arreu del planeta, Àfrica, Sud-amèrica, Índia, Xina, Estats Units. Hem format a més de 1.200 arquitectes en aquestes jornades on el model de ciutats intermèdies plantegen tot el contrari que a la ciutat de Lleida es vol fer. És a dir, política del frare, fes el que jo et diga però no facis el que jo faci. Si estem parlant de models que el ciutadà es pugui moure a peu, que siguin models compactes, com seria el Pla de l'Estació, amb un nucli intermodal, R amb el tema de Torresalses. Sincerament, jo us demanaria que, com a mínim, ja que estem predicant aquest model, perquè ens el creem, perquè és una càtedra que paga l'Ajuntament i perquè, a més, ens avala la UNESCO, no fem el contrari. I, òbviament, senyora Dolo, aquest vial dona a Salou, a Torredembarra i tot el que vulgui cap allà. Tots els vials connecten, però estem parlant de models de ciutat, que és el que aquí ens ocupa. Moltes gràcies. Gràcies.